Jo tenia una tieta que es deia Filomena. Ara us la presentaré. Treballem, treballem, que la civada guanyarem. Amb els anys vaig anar sabent que la Filomena va ser capitana de la seva vida. Així, quan els ministrils o jo ens oblidem del que vam aprendre al seu costat, cridem... Filomena! Els ministrils del Raval de Terrassa estem molt contents que ens hagueu convidat al Festival Etnomúsic de València. Txè, sóc l'Alba, l'actriu que fa de Filomena. I el dia 22 de maig us vull veure tots i totes a la Beneficència de València. Us hi esperem!